Santos del Calvari, de Santa Maria i de Madró, que no sé com a mi. I avui tenim un acte excepcional. Aquest concert d'homenatge a mossèn Manel Pla. Els madronins, quan sentim el nom de mossèn Manel Pla, tot seguit recordem que és l'autor de la missa de glòria de la Sagrada de clima molt diferents de les d'avui. I avui, doncs, escoltarem principalment el missaner de mossèn Pla. I això ha sigut possible gràcies a la senyora Coratge que ha posat el seu director i el vist també que dirigirà, doncs, com sabeu, el coral de cultura i l'orquestra de la Universitat de Catalunya. Doncs sabem que tindrem un gran concert, esplendorós concert, que estem segurs, que estarem per fer aquest concert. Doncs bé, tots vosaltres us hem d'entendre, us hem d'entregar per entrar un sobre, un gran programa, perquè a la mitja part passarem a tenir bonament la vostra conclusió. Agraïm també la col·laboració que ens ha entregat a l'Ajuntament de Madró per tirar endavant aquest concert des de l'Institut Municipal d'Acció Cultural i també, molt especialment, per aconseguir aquest concert que s'ha ofert Caixa de Madró. Gràcies a tots. Doncs bé, comença ja el concert. Thank you.
se'm sentirà gaire. Vull, abans de fer aquesta última peça del programa, vull agrair la seva presència aquí avui sentint aquest concert, que per nosaltres és molt especial. Hem seguit, hem sentit tot un seguit de músiques al voltant d'aquesta casa, de la parròquia de Santa Maria. Al voltant, i potser contràries també. Aquesta última que acabem de fer es va interpretar per primera vegada l'any 1910. Justament un any on ja havia passat els fets de la Setmana Tràgica i la ciutat de Mataró, els polítics de l'època van dir que la Santa s'acabava i s'havia de buscar una festa major nova. I quina festa havia de ser? Però el tren. I per això van encarregar el gran compositor que hi havia aleshores, que era Joaquim Caçador, que fes aquesta peça, que escrivís aquesta peça. Ell estava a París, la va fer a Madrid i la va escriure. I a l'agost de 1910 havia acabat a Santa Elena de Gent. Anys després, aquesta peça volia, plus el govern de l'època volia que esdevingués l'himne de Mataró. El tren era el símbol de Mataró, el símbol del progrés havia de ser l'himne de Mataró. Es va cantar un o dos anys, hi ha una foto, un full del Museu d'Arxiu, hi ha tot un article del senyor Rafael Soler que ho explica molt bé. Hi ha una foto de quan es va estrenar això per primera vegada. Es van fer còpies, es van enviar aquestes còpies a tots els orfeons de Catalunya. Com que se'n van fer moltes còpies de la part coral, se'n conserven unes quantes. Però la part musical s'havia perdut. Només hi havia uns esbossos de Joaquim Caçador a l'arxiu municipal. Fa uns anys vaig començar a mirar aquests esbossos, a veure si també els esbossos podien refer tota la partitura. Vaig estar parlant també amb el Museu d'Arxiu, dono les gràcies perquè gran part d'aquest, tot el concert d'avui, gràcies, els documents que es conserven al Museu d'Arxiu. Gràcies a les converses d'un especialista en música, el senyor Lluís Adam. Gràcies a les converses del senyor Soler. I fa dos anys, assajant la Missa de les Santes, amb una altra persona que no sé si és aquí, però també la vull agrair perquè ha sigut la persona que ha fet que aquesta obra l'haguéssim sentit, el senyor Ernest Mariano, violoncel·lista. Dic, mira, estàvem buscant això de l'himne del ferrocarril, i diu, calla. Diu, a mi m'ho va donar el coll del dia Bulló, que tinc a casa. I el dia següent m'apareix amb el manuscrit sobre el llibre. Altres, jo dic, la gent ho havia parlat, i tot article, els diaris, però no s'ha titulat aquesta música que avui hem pogut reconstruir i recrear. Bé, era l'himne, havia de ser l'himne de Mataró. Un insecte de l'època. Bé, ja m'he enrotllat molt, però crec que hauria de fer aquesta explicació perquè crec que és important que aquestes coses que se sàpiguen, no sé si ho escriuré, que s'ha d'agradar, repetit, però són anècdotes que val la pena que es coneguin i que m'ha fet il·lusió poder compartir alguna cosa.